L'any 2013 vam tenir l'oportunitat de construir un model d'atenció compartida entre els serveis socials de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i els serveis de salut. Aquest projecte va néixer davant de la necessitat de poder oferir una atenció integrada a la població que, bé sigui per problemes de dependència, bé sigui per problemes de drogodependències, de salut mental, de maltractament, és a dir, tota una sèrie de problemes que pateix la població i que no estaven atesos des de la mateixa mirada, aquesta mirada compartida de les dues vessants. Es va crear un grup motor que estava format pels professionals d'una banda i de l'altra, de serveis socials, de serveis de salut, de les direccions i la treballadora social sanitària de l'ICS. Llavors es van construir 5 grups de treball per poder dur a terme, no?, aquestes actuacions de manera compartida sobre les persones. Des del començament se li va preguntar als professionals la utilitat d'aquest nou projecte i la resposta d'ells va ser molt favorable. El fet de treballar col·laborativament ens ha ajudat a poder donar respostes diferents davant de situacions diferents que presenten les persones. Vam passar una enquesta per tal de valorar el projecte del model. Vam veure que amb més d'un 57% els professionals l'havien utilitzat i que tots compartien el dir que els permetia rebre suport dels altres professionals i responsabilitat compartida també. El protocol en aquests moments ha engegat un protocol del maltractament per la gent gran. També s'està elaborant una fitxa per compartir informació entre els serveis educatius i pediatria. S'està treballant amb la patologia dual, amb el pacient negador i també amb els adolescents amb tòxics que inicien un primer brot psicòtic. En aquests moments el que es pretén és seguir compartint formació, ja se n'ha fet una de sobre el trastorn per acumulació de síndrome de Diògenes, del que en el futur en pensem fer un protocol.